Observa que encara se sent l'olor d'aquest oli a la sala. Anem a deixar anar tot el pes del cos cap al terra, cap a aquest suport que t'aguanta, el coixí, a darrere del cap. Sent aquest contacte de darrere del cap i el coixí. I observa la sensació del teu rostre. I mira de dins a la boca, deixar una mica d'espai entre la mandíbula de dalt i de baix. Que s'afluixi. Que quedi un rostre amb una expressió serena. Si sents que necessites, pots empassar una mica de saliva i relaxar el coll per dins. Sent tot el contacte de l'esquena i el terra, el suport que t'aguanta. Adona't a darrere dels omòplats, a darrere les costelles, glutis, i el contacte de darrere les espatlles, colzes, mans. Busco només aquesta percepció del contacte del cos i el terra amb els diferents punts que toquen, que t'aguanta el terra. A mesura que podem deixar anar el pes del cos, tota la musculatura, siguem-ne conscients o no, pot afluixar-se. Pot deixar-se anar, pot deixar de fer l'esforç d'aguantar el cap, pot deixar d'estar aguantant l'esquena o el ventre o els braços. Deixa que totes aquestes parts del cos s'enfonsin cap a terra, amb naturalitat, amb senzillesa. Observa el contacte dels glutis, de les natges, al terra. Observa els malucs, les ingles i deixa que les cuixes caiguin cap als costats sense fer cap esforç. Els genolls suaus que tenen aquest contacte del coixí. I observa que ara les cames, els turmells, els talons en contacte al terra i els peus que també cauen una mica en fora. Et permet sentir les cuixes, els genolls, cames i peus sense activitat, en quietud. I ara observa tot el cos alhora, que està aquí, terra, quiet, sense fer res, físicament, i observa com entra i surt l'aire de forma espontània. No hem de fer res per respirar, però sí que podem observar com respiro ara. M'adono com entra i surt l'aire. I sento el contacte del cos, al terra, immòbil. Puc adonar-me de si hi ha les dues fosses nasals que respiren igual? O n'hi ha una que la sento més que l'altra? Puc adonar-me d'on està situada en el tòrax la meva respiració? Està a la part baixa de l'abdomen?
o està a la zona de les costelles, o la sento a la part alta del pit. Allà on estigui està perfecte. En sóc conscient. Observo tot el pes del cos cap al terra. Tot cap a terra, immòbil. I la meva ment observa l'entrada i sortida de l'aire, observa la sensació d'aquesta respiració entrant i sortint. I en forma de joc, imaginaré que vull inflar un globo en el ventre. Com en l'inspirar, com si busqués que el ventre s'ompli al màxim, i a l'expulsar m'adono com es buida, com baixa. I em puc imaginar, percebre-ho, puc crear-ho a la ment, com si l'espai més profund del pulmó s'estigués inflant, omplint. I a vegades puc posar el símil, que és com si fos un globo que s'infla al màxim i es desinfla. Que agafa molta capacitat d'oxigen i que es buida, que deixa anar. Cada inspiració és un alè de vida nou i cada expiració una oportunitat per deixar anar sensacions, pensaments, emocions. A l'inspirar sóc conscient que agafo aire, sento l'aire dins i a l'expirar sóc conscient que surt l'aire. I anem a mirar d'anar una mica més enllà. Sento la inspiració quan entra, sento uns instants l'aire dins el pulmó, sento com expiro, com trec l'aire, i hi ha un instant abans de tornar a fer una nova inspiració. Observa aquests 4 espais, aquests 4 temps, la inspiració, el pulmó ple, l'expiració i la sensació de pulmó buit, al teu ritme. Només observo, no és que ho canviï, però en sóc conscient. I si sento que em ve de gust retenir aquest aire, puc allargar-ho. També puc allargar la sensació de l'expulsió o de la inspiració. Observa què li ve de gust al cos ara, d'aquests 4 temps de la respiració.
Soc conscient que estic estirat aquí a terra, amb tot el cos quiet, i com si et poguessis veure des de dalt, observa com està el teu cos ara aquí estirat. I a poc, com al dematí, quan prens consciència que et vols llevar, aniràs movent els peus, les mans o deixaràs caure el cap per anar sortint d'aquesta quietud, d'aquest moment de descans conscient, d'aquesta petita relaxació conscient. Obre la percepció de l'olfacte si sents alguna olor que t'ajuda a tornar a estar aquí. Sent les diferents parts del cos i suaument, sense pressa, vas movent-te a poc. Pots estirar, et pots moure, pots fer el que et vingui de gust. Ara estic bé així. Estàs bé còmode així? Sí? Amb aquesta gota del Clarity li demanem que t'ajudi, li demanes que t'ajudi amb allò que necessitis avui. I si apareix alguna paraula, alguna imatge, alguna cosa que és significativa, recull-la, però no la busquis. Deixa que penetri aquesta olor cap a dins del teu nas i a dins del cap. En el cap hi ha el sistema límbic, que és com el director i el que recorda tot el que hem viscut i tots els inputs emocionals. Simplement deixem que toqui com una música aquesta olor a dins teu, sense buscar res, però recollint, acollint qualsevol cosa que vingui. L'aproximació d'aquestes mans la faràs durant tota l'estona que tu sentis. Però si hi ha un moment que sents que ja en tens prou, pots deixar les mans sobre les cuixes. Observa que cada inhalació és una oportunitat de vida nova i cada exhalació és una oportunitat de deixar anar. Per tant, si durant aquests instants t'adones que hi ha alguna cosa que vols deixar anar, quan expiris, quan expulsis, ho deixes anar. I cada inhalació pots agafar una nova oportunitat, un nou alè de vida. Aquest oli està acompanyat de diferents olis. Un d'ells és la menta. La menta ens ajuda i ens estimula la ment, la concentració i també estimula el sentit de la consciència. En moments d'agotament, de mal de cap, et pot acompanyar. I també quan et sentis cansat, físicament o mentalment. També hi ha el romero, el rosemary,
que ajuda també a superar la fatiga mental, estimula la memòria i ens obre a la ment conscient. El romaní també ens permet estar amb una actitud d'obertura. Ens amplifica l'habilitat mental i analítica i pot alleugerar la sensació o emoció d'ansietat. Hi ha també el cardamomo. És edificant, és refrescant i és vigoritzant. Et pot acompanyar i aclarar en la confusió. L'albahaca és una gran acompanyadora i ajudadora de la fatiga i de qualsevol sensació d'espasme muscular mental. També hi ha el cilantre. S'ha utilitzat molt per la digestió i pot ajudar-te a digerir qualsevol emoció, qualsevol sensació, com aquell remei casolà. També ens acompanya i et pot apoyar a la funció del teu sistema immune, que et sentis fort, vigorós, saludable. També té gerani. El gerani és un gran abraçador, t'abraça a nivell emocional. Pots imaginar que t'abraça aquella energia, aquella persona que és incondicional, que és del cor, de l'ànima. Això et relaxarà, t'edificarà, et donarà força, et donarà terra. També hi ha la bergamota, que és un estimulant i relaxant. Sobretot acompanya en estats mentals, emocionals, d'estrès, de tensió, d'ansietat o de pensaments o sensacions de confusió, de tristesa. També hi ha llimona, que ens donarà llum, ens donarà claredat, ens donarà neteja, ens donarà llum com el sol, com aquest color que té. També hi ha la palma rosa, que s'assembla molt a la rosa, que és un gran revitalitzador i ajuda al sistema nerviós i al cor. Pot ser que notis caliu, escalfor. També hi ha camamilla romana, que ens ajuda a combatre la inquietud, la tensió i l'insomni. Ens ajuda a netejar les emocions que queden anclades al fetge, que a vegades és la que ens dificulta de descansar, de dormir. I també és allà on s'emmagatzema en el fetge la ira o alguns bloquejos mentals. Aquesta camamil·la et pot ajudar a eliminar bloquejos mentals que sentis o que no sentis, que no siguis conscient. També hi ha gessamí. És una altra flor que abraça el cor, la pell, l'amor a tu mateix, l'autoconfiança i també desperta i millora la concentració. I per últim porta la flor de ylang-ylang, que és una flor que promou la relaxació, restaura la confiança, l'insomni
i sentiràs equilibri. Aquest equilibri és de les energies masculines i femenines que estan en tu. Suaument, torna a inhalar una mica aquesta mescla, sense buscar res, només deixant que impacti. I observa com entra l'aire i observa com surt, i si sents apropar i allunyar les mans, també ho pots fer-ho. Fes allò que sentis, deixant uns instants aquesta contemplació, aquesta inhalació, obrint-te a la vida. Deixant que t'acompanyi, que t'ajudi en allò que necessites, sigui conscient o sigui inconscient. I suaument ves recollint la sensació d'ara, a diferència quan has començat i t'has estirat. Dona't les gràcies a tu mateix per aquest espai que et dones de cuidar-te, de mimar-te, d'estimar-te.